Hello, my name is Aina. This is Rob, and we're going to talk about the plans of lockdown in England. On Monday afternoon, Boris Johnson will explain the details of England's return to the three-tier systems when lockdown ends to December. It is reported pubs in Tier 3 will stay shut, except for takeaway. In Tier 2, only those serving meals can open. Last orders in all pubs will remain at 22 o'clock GMT, but customers will have an extra hour to drink up. The ban on outdoor grassroots sport is also set to be lifted in all tiers, following calls for this restriction to be eased. A mass testing will be introduced in all their areas. Details of with every region of England will be put into are expected on Thursday. The Prime Minister is expected to make a statement to the House of Commons at about 15:30 o'clock, unveiling the plans for COVID-19 restriction in England from 2 of December. We'll vote on these proposals later this week. More areas are set to be placed in the higher risk or very high risk. After lockdown, no 10 has signed. Gyms and non-essential shops have been closed in England since 5 of November, but are expected to reopen in all areas. Gyms were previously allowed to open in Tier 3, despite initially being told to shut in some areas. Hola, yo soy Hugo y él es Alex Julien, y hoy nos vamos a presentar las noticias en España. España ha alcanzado 1.556.730 casos y 42.619 muertos por coronavirus desde que empezó la pandemia, tras sumar 15.156 casos nuevos y 328 muertos más este viernes. La incidencia vuelve a bajar. Se sitúa en 419 casos por cada 100.000 habitantes en los últimos 14 días. En todo el mundo son más de 58 millones de casos y más de 300.000 millones de muertos. Además, la Comunidad de Madrid se ha convertido en el territorio peninsular con menor incidencia acumulada, con 285 casos por cada 100.000 habitantes. Madrid cerrará a su alrededor del 4 al 14 de diciembre para evitar la movilidad en el puente festivo de la Constitución. También cierran País Vasco, la Comunidad Valenciana, Navarra, Murcia y Catalunya. Som la Laia i la Eva i ara us farem les notícies de Catalunya. Un total de 14 paraules de l'àmbit LGTBI s'han incorporat al diccionari normatiu de l'Institut d'Estudis Catalans. Els nous termes que han estat presentats aquest dimarts a la seu de l'IEC ja es poden consultar al diccionari en línia. Entre les incorporacions destaquen mots com transfòbia, que es defineix com a l'aversió al transgenerisme o als transgèneres, o bé cissexual, que se sent del sexe al qual pertany. També hi han afegit bifòbia, cisfòbia, cissexualitat, heterofòbia, interfòbia, intersexual, intersexualitat, lesbofòbia, monosexual i transgènere.
L'objectiu de l'IEC ha estat, com ha assenyalat la presidenta de la sessió filològica, Teresa Cabré, reflectir al diccionari la realitat i la diversitat de la societat. El diccionari ha de cobrir els fenòmens, estats i percepcions de la societat, encara més en el cas dels grups que han estat invisibilitzats, han apuntat. La secció filològica ha treballat aquest àmbit arran d'una proposta de l'Associació Castelló LGBTI amb documentació molt elaborada sobre termes que calia afegir i també matisar. Hola, me llamo Jan y él es Atos y hoy os vamos a presentar los deportes. Aleña, Ricky, Puig, la gran oportunidad puede llegar en Kiev. De cualquier situación negativa siempre surge otra positiva. Y en cada problema es sinónimo de la nueva oportunidad. En clave Barça, las lesiones de Pigue y Sergi Roberto provocan que Ricky Puig y Carles Aleñà tengan muchas opciones de ser titulares frente al Dinamo de Kiev. Difícilmente saldrán del inicio los dos, pero al menos uno de ellos sí apunta al 11 en el encuentro de este martes ante el conjunto ucraniano. Con Umtiti, Aruge y Piqué lesionados, Lenglet es el único central puro disponible ahora mismo. Hola, som l'Aida i la Loma i us presentarem el temps a Catalunya. Cel serè en general. Si bé a partir del migdia, tarda arribaran bandes de núvols alts a la meitat del nord del territori. Independentment, hi haurà alguns estrats baixos a punts a ponent i l'interior de la vall de l'Ebre. Al final del dia, a més, es formaran alguns núvols baixos a punts del litoral, sobretot als dos extrems de la zona. Temperatura màxima, sense grans canvis, fred del litoral i prelitoral, on serà lleugerament més alta. Tot i això, a ponent la màxima baixarà lleugerament. Oscil·larà entre els 14 i 17 graus al litoral i prelitoral i entre 10 i 15 graus a la resta del país. Localment, més baixa a punts a ponent. La visibilitat serà excel·lent en general. Tot i això, a punts de ponent i a l'interior de la vall de l'Ebre serà localment regular o dolenta, per la persistència de bancs de boira o boirina fins a migdia.